volem conèixer a Piera, una família que de fet acostumava a agafar una autocaravana per conèixer món, però ara el que estan fent és redescobrir Catalunya i les comarques, que també és important. Així que el que volem fer és connectar amb els companys, amb en Sergi Lladó, que ja és amb aquesta família, perquè ens expliqui, Sergi, bona tarda, com s'ho han fet i què han redescobert. Sí, i estic dins la caravana perquè de fet està a punt d'arrencar motors, que clar, que no estem en confinament comarcal i aquest cap de setmana voltaran per Catalunya. Ara la Xènia, Xènia, ja estàs lligada i ja estàs preparada per marxar, eh? Sí. On anireu aquest cap de setmana? No ho sé, encara. No ho saps encara? No, els meus pares no m'ho han dit. No t'ho han dit. Jo crec, Xènia, que ni ells saben on us portaran a tu i al Dylan en aquesta autocaravana perquè Iris... Molt bona tarda. Acostumeu a anar a l'aventura, ara? Sí, una mica sí. Ara sortim i depèn una mica també avui, per exemple, aquest cap de setmana, depèn del temps. Mirarem a l'aplicació i anirem sobre la marxa. Sobre la marxa. Sí. Ara, fins la setmana passada hem tingut confinament comarcal. Com us ho heu fet? Heu pogut sortir amb la caravana? Sí, afortunadament amb l'autocaravana hem pogut sortir i perquè clar, no tenim contacte amb la resta, no hem d'anar a cap hotel ni nosaltres cuinem dintre, dormim dintre i podem fer-ho tot com a casa però al carrer. I afortunadament gràcies a això hem conegut una mica també la comarca, pobles com Sant Martí de Tous, Calaf, Copons, pobles molt xulos que teníem aquí al costat i que no es coneixien. Mira, afortunadament amb el tema aquest de l'autocaravana hem pogut conèixer. Ara, us toca viatjar per Catalunya, però també heu traspassat fronteres, Iris, no? Sí. Quan la veu aconseguir, aquesta autocaravana? Quan en veu començar a tenir una i per on heu anat? L'autocaravana vam començar fa 3 anys i hem anat per Normandia, a París hem anat 2 vegades també, a Menorca, que és molt bonic, ho vam disfrutar molt, i bueno, pel resta de Catalunya i d'Espanya també hem visitat zones. Andorra... D'on us ve això? Us heu acostumat ja a viatjar i fer-ho amb 2 criatures molt petites? Sí, vam començar amb una caravana molt petita i antiga fa uns 7 anys, quan vam tenir la nena. I ens va anar agradant, vam canviar per una més nova i hem acabat amb l'autocaravana. I ens hem adaptat bastant. Sí, una mica el tema va ser provar amb la nena, que era molt petita, el tema càmping, el tema activitats, piscines, el xiquipar, tot allò que muntava en un càmping. Vam començar amb un galó, vam comprar una autocaravana, de l'any 90 la vam reformar una miqueta, vam passar una mica més gran, una mica més nova, i ja ens va picar molt el tema de l'autocaravana, perquè vam parlar amb gent que la tenia i vam passar directament ja a una autocaravana i d'aquí ja, doncs, d'aquí ja no sortim. Sí, d'aquí no es mouen ja. Us funciona molt, de fet, sí. Marxeu sí. I de veritat sí, que marxen ja. Sí. Ja. Iris, ves-ho preparant tot si vols, els nens ja el tenien ben lligats. Sergio, t'acompanyo allà a la zona del pilot perquè, a més, el teu àlbum de fotos de tots aquests viatges amb autocaravana és l'Instagram, molt breument. L'Instagram, sí, és una mica les sortides que hem anat fent cronològicament des que vam començar amb el tema aquest i una mica vaig penjant totes les sortides, les vaig penjant aquí i ho tinc a modo de recordatori, com un àlbum de fotos. Un àlbum de fotos. Sí, amb tota la sortida cronològicament. Doncs que vagi molt bé el viatge. Moltes gràcies. Esperem a l'Instagram la foto d'aquest cap de setmana, que encara no sabem on anireu. Endavant, que vagin cap allà, perquè ells, a partir d'aquest cap de setmana, doncs penjaran aquesta fotografia del viatge que facin aquest cap de setmana al perfil d'Instagram 4 en autocaravana, que és el que utilitza aquesta família de Piera per compartir les seves rutes i aquest cap de setmana, Marc, ja ho veus, que se'n van, que marxen. No he pogut anar amb ells perquè som de grups bombolla diferent. Em fan bastanta enveja, eh? Jo m'hauré d'anar a casa amb el pijama i així tot el cap de setmana que fa mal temps. M'han deixat a terra. Però bueno, que s'ho passi molt bé, que visquin moltes aventures. Gràcies, Sergi, igualment.